I tot just avui rebo la vostra oferta i demà us he de presentar un currículum. Bé, he pensat que amb aquest vídeo ràpid intentaria convèncer-vos. Vaig néixer el 1970, tinc 48 anys i sóc periodista de professió, però sobretot periodista de vocació. La comunicació, la ciutat, la comarca i el territori, de fet, més que feines, són passions. En el seu moment no vaig poder estudiar periodisme, vaig estudiar magisteri, però de tants anys de professió ja tinc el carnet de periodista del Col·legi de Periodistes de Catalunya. He portat molts temes de comunicació, no només a la ràdio, on actualment faig els partits del bàsquet Manresa per Ràdio Manresa i programes d'esports, sinó també he portat molts programes com, per exemple, tota la comunicació del projecte Mengem Bages, actualment porto la comunicació de l'Institut Lluís de Peguera, he comunicat festes com la Festa del Tomàquet i moltes altres. És veritat que no vaig estudiar periodisme, però no he parat de formar-me. Mireu, que si community manager nivell avançat, que si taller intensiu de creació de continguts i xarxes socials, que si YouTube per a periodistes creadors i com treure'n profit. En tinc molts més de cursos i fins i tot d'un màster de comunicació digital 2.0. I sobretot que no se m'oblidi que al meu LinkedIn teniu tot el meu currículum complet, que em podeu seguir per xarxes, bé per Twitter @carlesjoder, bé per Facebook carles.jerez o bé a través de l'Instagram. I al YouTube també tinc molts i molts vídeos penjats. Seguiu-me, feu like.